Hola, bona tarda. El procés de redacció del Pla de Residus, que va del 2015 al 2020, ja s'ha posat en marxa. Es tracta d'un document que l'Ajuntament de Terrassa vol tenir enllestit i aprovat abans de 5 mesos. L'actuació també vol recollir l'opinió de la ciutadania i dels agents econòmics i socials. D'aquesta manera, el consistori vol plantejar nous objectius de prevenció, reutilització i recollida selectiva per als propers anys. Ampliem detalls, abans però coneguem la resta de l'actualitat d'aquest dijous. El més destacat és el sumari. El Consorci Sanitari i Mútua figuren entre la llista de 18 hospitals catalans guardonats amb els Premis Top 20. Es reconeix la qualitat assistencial i la gestió més eficient de l'estada hospitalària. Les vendes de turismes fins a 31 del mes passat ja superen les de tot el 2013. Octubre va ser el mes amb més matriculacions, almenys dels últims dos anys. Una exposició als Amics de les Arts de 400 fotos recorda el centenari de l'atletisme a Terrassa. La mostra permet veure com han evolucionat el material esportiu, les instal·lacions i la preparació dels atletes. Tret de sortida a la redacció del Pla de Residus 2015-2020 amb la participació ciutadana, l'Ajuntament vol aprovar aquest document al ple durant el primer trimestre de 2015. La reunió de la taula de prevenció i gestió de residus ha estat el primer pas per començar a treballar-hi. Aquest dimarts ha arrencat el procés de redacció del Pla de Residus 2015-2020, un document que l'Ajuntament vol aprovar al ple municipal durant el primer trimestre de 2015. La reunió de la taula de prevenció i gestió de residus, vinculada al Consell Municipal de Medi Ambient, ha estat el primer pas per començar a treballar-hi. El punt de partida serà l'avaluació dels resultats del pla anterior i l'anàlisi dels nivells de recollida selectiva, així com els serveis que es presten i el seu cost. També recollirà l'opinió de la ciutadania i dels agents econòmics i socials. D'aquesta manera, el consistori vol plantejar nous objectius de prevenció, reutilització i recollida selectiva per als propers anys. Els suggeriments que es recullin també han de permetre proposar millores i novetats en els sistemes de recollida, accions per reduir la quantitat de residus generats i, fins i tot, possibles canvis en la normativa i la fiscalitat. La ciutadania pot participar en l'elaboració del Pla de Residus a través de dues vies. D'una banda, participant a la taula de prevenció i gestió de residus, un espai de debat, reflexió i treball que es reunirà en diverses ocasions fins al mes de gener. De l'altra, a la web www.reciclabé.terrassa.cat. Es pot consultar la documentació, respondre a un qüestionari d'opinió sobre la gestió dels residus a la ciutat i fer-hi suggeriments. Canviant de tema, el Consorci Sanitari i la Mútua de Terrassa figuren entre els hospitals catalans guardonats amb els Premis Top 20, és a dir, entre els millors hospitals d'Espanya. Els dos hospitals terrassencs han estat distingits a Madrid per la seva gestió hospitalària global. En el cas de Mútua, també ho ha estat en l'àrea de cirurgia digestiva. El Consorci Sanitari de Terrassa i la Mútua de Terrassa figuren entre la llista de 18 hospitals catalans guardonats amb els Premis Top 20, atorgats per l'empresa de serveis professionals i Assist. Amb aquests guardons lliurats a Madrid, es reconeix la qualitat assistencial dels centres i la gestió més eficient de l'estada hospitalària. Els dos hospitals terrassencs han estat distingits per la seva gestió hospitalària global. En el cas de la Mútua, també ho ha estat en l'àrea de cirurgia digestiva. Dels 163 hospitals que han participat als premis, se n'han guardonat 40, dels quals 18 són catalans. És gairebé la meitat, i la Generalitat ho atribueix a la feina dels professionals sanitaris i als instruments de gestió com el Pla de Salut de Catalunya 2011-2015. Aquesta és la 15a edició dels Premis Top 20. Identifiquen les millors pràctiques sanitàries basant-se en indicadors de qualitat, funcionament i eficiència econòmica, en gestió hospitalària global i 6 àrees clíniques: cirurgia digestiva, cor, múscul esquelètic, respiratori i sistema nerviós i atenció al pacient crític. En aquests 15 anys han participat als Top 20 240 hospitals públics i 72 de privats. L'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural s'han desvinculat de la roda de premsa que dos voluntaris van fer ahir dimecres. Segons un comunicat, les opinions expressades pels voluntaris de la campanya Ara és l'Hora no són les opinions d'aquestes dues associacions, sinó que van ser donades a títol personal. Antoni Montaner i Pep Rovira, de la comissió Ara és l'Hora, entre d'altres coses, van criticar l'Ajuntament per cedir a les pressions del Partit Popular i retirar les cintes grogues que s'havien penjat per la ciutat.
L'ANC i Òmnium Cultural portaran dissabte al matí a Terrassa la periodista Carmele Marchante per animar la participació en la recta final de la campanya Ara és l'hora. La periodista, que s'ha significat en favor de la independència de Catalunya, es passejarà per la Rambla Francesc Macià per reclamar la participació ciutadana a la convocatòria de diumenge. També, avui a la tarda, a les 7, l'actor Toni Albà estarà a la BCT per donar suport a la consulta. La Guàrdia Urbana de Badalona ha detingut 3 persones que havien intentat robar en un estanc del barri del Raval d'aquest municipi. En ser descoberts pels agents, aquestes 3 persones que anaven encaputxades van fugir en el vehicle que portaven de matrícula estrangera i que, segons tots els indicis, havia estat robat. Els 3 detinguts són de nacionalitat espanyola i veïns de Barcelona i se'ls acusa també d'haver perpetrat aquesta mateixa setmana altres actes delictius a la nostra ciutat, a Terrassa. Durant la persecució, 2 dels vehicles patrulla que hi participaven van ser embestits pel vehicle on hi havia els 3 presumptes delinqüents. A conseqüència de les topades, 2 agents van resultar ferits lleus. Finalment, la policia podia aconseguir aturar el vehicle sospitós i detenir els encaputxats. Més coses, la Xatic i la Xenescat han signat un conveni per oferir avantatges als seus membres. Els 4.000 socis del club de la xarxa de turisme industrial tindran un 10% de descompte als 50 albergs de la xarxa nacional, mentre que els alberguistes gaudiran de visites guiades i rebaixes en museus o restaurants. Més avantatges pels socis del Club Xàtic i pels titulars dels carnets d'alberguistes. La xarxa de turisme industrial de Catalunya, Xàtic, i la xarxa nacional d'albergs socials de Catalunya, Xenescat, acaben de signar un conveni de col·laboració. La vicepresidenta de la Xàtic i regidora de turisme, Teresa Casals, i el director general de joventut del Departament de Benestar Social i Família, Toni Reig, han rubricat l'acord. L'objectiu és oferir descomptes i beneficis als membres de les dues xarxes. Ens permetrà també oferir paquets combinats amb estades, els albergs i visites als equipaments de la Xàtic. I d'altra banda, fer promocions i una ampla difusió de l'oferta de cadascuna de les xarxes a tots els usuaris. Poder fer aquests paquets, que deia la Teresa, turístics determinats per cada un dels albergs i de les zones que tinguem, perquè els dos tenim una gran implementació territorial, o aquests avantatges que tindran tant els socis de la Xàtic com la gent que tingui el carnet d'alberguista, crec que és una relació de, que ara en diuen, de win-win, no? Que sí. els dos partners aquí sortirem guanyant. Així, els 4.000 socis de la Xàtic tindran descomptes del 10% als 50 albergs repartits per tot Catalunya. Per la seva part, els 315.000 alberguistes que passen cada any per la Xenescat gaudiran de visites guiades i descomptes en museus, centres d'interès o restaurants dels 21 municipis que ja formen part de l'Associació de Poblacions Industrials. La Xàtic va néixer el 2006 i té la seu a Terrassa. Totes les poblacions associades tenen en comú un important llegat industrial. L'objectiu d'aquesta xarxa és atraure visitants i crear activitat econòmica i cultural al voltant d'aquest patrimoni. La Generalitat torna a acumular 2 mesos de deute amb les farmàcies catalanes. El govern català deu als farmacèutics prop de 213 milions d'euros, corresponents a les factures d'agost i setembre. L'administració hauria d'haver pagat aquest dimecres els 111,7 milions d'euros corresponents a les factures que els farmacèutics van dispensar el mes de setembre, segons el que marca el concert. Donat que encara té pendent la factura d'agost de 101 milions, la Generalitat torna a doblar el deute que acumula amb les farmàcies catalanes. Aquests retards en el pagament han estat el detonant perquè ahir se celebrés una Junta General Extraordinària per debatre una sèrie de mesures a dur a terme per fer front a aquesta situació. Els 750 farmacèutics que hi van assistir van votar en contra de fer més manifestacions i tancaments. De moment, seguiran reclamant un calendari de pagaments fins a finals d'any, a l'espera de l'arribada del Fons de Liquiditat Autonòmica Extraordinari, que hauria de permetre reduir el deute de l'administració amb les farmàcies. Encara no s'ha acabat l'any i ja s'han venut més cotxes que en tot el 2013.
Aquest any s'han matriculat un 22% més que l'any passat en aquestes dates. Les vendes de motos s'incrementen i milloren, i les que pugen de forma espectacular són les dels vehicles tot terreny. Bones dades de la venda de vehicles al mes d'octubre. En el que portem d'any ja s'han venut més turismes que en tot el 2013. Aquest 2014 seran matriculat 1.959, un 22% més que l'any passat en aquestes dates. Les dades a l'octubre ja són prou positives, essent el mes amb més vendes almenys dels dos últims anys. Han estat 257 unitats, un 9% més que l'octubre del 2013 i un 31% més que el setembre. Les ajudes del Pla PIB 6 segur hi han ajudat. Els vehicles tot terreny encara estan tenint millor comportament. A l'octubre se'n van matricular 95, més del doble que els 42 de l'any passat. La xifra d'enguany multiplica per 5 la de fa dos anys. Respecte al mes passat, l'increment és del 53%. En els 10 primers mesos del 2014 s'han venut 573 unitats de 4x4, un 73% més que el mateix període de l'any passat. Finalment, les vendes de motos s'han incrementat en un 25% aquest octubre respecte a l'any passat. S'han matriculat 55 unitats, un 3,8% més que el setembre. L'acumulat de l'any també representa una millora respecte al 2013 d'un 7,6%, però encara està un 3% per sota del 2012. Marxem ara cap a fins a Sant Cugat del Vallès, on 800 emprenedors i empresaris s'han reunit aquest dimecres. La sisena jornada d'emprenedoria s'ha centrat aquest any en la innovació i la diferenciació com a claus de l'èxit empresarial. La jornada està organitzada per la Cambra de Comerç de Terrassa, que treballa per impulsar la creació d'empreses fortes i amb una visió global que converteixin el Vallès Occidental en la seu catalana de l'emprenedoria. Amb la innovació, especialment, però també amb la diferenciació, doncs, rau molt de les possibilitats d'èxit d'un projecte empresarial innovador que creixi, que neixi, que creixi en aquests moments. És evident que en el nou model econòmic que hem de construir, l'emprenedoria hi té un joc i un valor molt important a aportar i a construir, no? Però hem de recordar que aquest és un país, Catalunya és un país de gent emprenedora des de fa segles. Molts empresaris analitzen, integren els costos d'oportunitat d'estar encara en un estat com l'espanyol i arriben a la conclusió que això no ens convé. L'acte central de la trobada ha estat una ponència a càrrec del fundador d'Intercom, Antonio González Barros, que ha compartit 20 competències clau per a l'emprenedor. La jornada compta també amb la presència de representants d'empreses innovadores com Google, Cerveses Moritz i l'aplicació mòbil Candy Crush. Amb motiu del Dia Mundial de la Diabetis, el proper 14 de novembre, l'Associació Terrassenca d'aquesta malaltia ha organitzat diversos actes al llarg d'aquest mes per informar la ciutadania sobre aquest trastorn, les seves conseqüències i les novetats tècniques que s'han produït. Aquest dimecres ha tingut lloc la primera d'aquestes activitats. Ha estat al Centre Cívic Montserrat Roig, on s'ha celebrat una conferència per explicar què és la diabetis. Just després s'han fet proves de glucèmia a les persones interessades. La diabetis afecta el 13% de la població espanyola de més de 18 anys i una gran part encara no ho sap ni és conscient que té el risc de patir-la. L'Associació de Diabètics de Terrassa participarà dissabte a la Fira d'Entitats de Salut, que tindrà lloc a la plaça Vella, i el dia 12 farà la presentació oficial de la seva web en un acte a la Casa Soler i Palet, que comptarà amb una xerrada a càrrec d'un dels millors metges especialistes en diabetis, l'endocrinòleg i doctor en medicina Daniel Figuerola i Pino. El president de la Federació d'Entitats de Cultura Andalusa a Catalunya, la FECAC, Daniel Salinero, ha estat rebut avui dijous per l'alcalde Jordi Ballart. Durant la trobada s'han tractat diversos temes relacionats amb les activitats que porta a terme la FECAC. A la recepció, el màxim representant de la Federació també hi ha assistit el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. I també l'alcalde Jordi Ballart i la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, han rebut aquest matí la junta de la Comissió de Celebració del 50è aniversari de l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat. La delegació de l'entitat estava encapçalada pel pastor de l'Església i president de l'associació Martin Luther King Acció per la Pau, Antonio Asenjo. Durant la reunió, els evangèlics han presentat els actes previstos amb motiu de la celebració dels 50 anys de la seva església, que actualment té la seu al número 20 del carrer del Doctor Cabanes.
I aquest dimecres s'ha inaugurat l'exposició fotogràfica Espais de culte, espais de trobada, que es pot visitar fins al dia 9 de novembre a Manantial de Vida del carrer Sant Honorat. Posteriorment, la mostra es traslladarà al casal de la parròquia de la Sagrada Família del carrer Núria de l'11 al 16 de novembre. L'exposició Espais de culte, espais de trobada recull les fotografies realitzades per Ramon Manent Rodon amb la col·laboració de la Delegació Episcopal d'Ecumenisme i Relacions Interreligioses de l'Arquebisbat de Barcelona. La mostra recull els llocs de culte existents a Catalunya i té la intenció de crear actituds de convivència i harmonia entre els fidels de les diverses confessions religioses. I el Consell vivència que en els dies de l'altre. I és bo que els coneixem. Sabadell es convertirà en un dels centres de circ més importants de Catalunya i és que la població vallesana acollirà el Centre de Creació i Producció de Circ La Vela. Fins ara havia estat instal·lada a Vilanova i la Geltrú i a partir d'ara s'ubicarà a l'Estruc de Sabadell. Fins d'aquí a un any, però no s'hi podran veure espectacles. L'Estruc de Sabadell es convertirà aviat en un dels principals centres públics de referència de les arts del circ a Catalunya, amb la incorporació del Centre de Creació i Producció de Circ, La Vela. La carpa, provinent de Vilanova i la Geltrú, ja està instal·lada. En una segona fase es farà bona part de la dotació tècnica i escènica. A les properes setmanes s'obrirà el concurs per poder accedir a les residències artístiques de circ, amb la intenció que puguin començar a treballar en aquest nou espai l'any que ve. L'exhibició, però, tardaria encara un any en posar-se en marxa. L'Estruc compta actualment amb 20 residències de circ. Els responsables municipals calculen que La Vela permetrà arribar a la trentena, a més d'ampliar les possibilitats de producció i realització cultural a la ciutat de Sabadell. Nosaltres li trobem altres valors afegits com a ciutat, que és la possibilitat doncs, que el món educatiu doncs, pugui tenir un accés fàcil al que són les produccions de circ i que, per tant, es puguin tastar en públic real i, per tant, diríem, la possibilitat d'accedir-hi a una de les arts escèniques més antigues que tenim a la nostra cultura. La Generalitat espera que la nova ubicació de La Vela permeti impulsar la creació de circ català. El projecte té una previsió de 4 anys i contempla un increment progressiu de l'activitat. Un lloc com l'Estruc permetia fer realitat això, és un lloc on es treballa la dansa, on es treballen les arts escèniques, on es fan escenografies de l'òpera, on treballen artistes visuals, on hi ha un espai fins i tot d'incubació d'empreses. Per tant, incloure no, el que és un centre nacional del circ per nosaltres en el marc del que era el projecte de l'Estruc era fonamental per validar això. El circ és multidisciplinar, l'Estruc és multidisciplinar i, per tant, l'encaix era perfecte. El pressupost del trasllat, la instal·lació i el muntatge de la carpa ha estat de 110.000 euros, 90.000 els ha assumit la Generalitat i 20.000 l'Ajuntament de Sabadell. L'Ajuntament exigeix una solució immediata a la crisi institucional del Terrassa Futbol Club. Els responsables municipals s'han reunit aquest dimecres amb els dirigents del club i del futbol base del Terrassa. També s'ha sabut que David Pirri, el tècnic del primer equip, el tècnic de la primera plantilla, treballa sense contracte laboral. Aquest dimecres l'Ajuntament s'ha reunit amb els responsables del Terrassa Futbol Club i del futbol base Terrassa a l'Olímpic i ha exigit una solució immediata als conflictes que enfronten totes dues entitats. L'últim, fer front al pagament de la nòmina de la primera plantilla. Els responsables d'esports municipals els han demanat els comptes i un conveni que normalitzi de nou les relacions entre la Societat Anònima Esportiva i l'entitat que gestiona el futbol formatiu. Si no és així, no es descarta que el consistori modifiqui la concessió d'aquest equipament. Una crisi institucional que s'aguditza en processos irregulars en la contractació d'alguns components de la primera plantilla, com per exemple l'entrenador David Pirri i els seus ajudants, que no tenen signat cap contracte. Tampoc se salva Sergio Montero, secretari tècnic, que només figura com a jugador del primer equip. L'entrenador del Terrassa, però, es mostra tranquil davant d'aquesta situació i només demana que els problemes del club se solucionin el més aviat possible. Yo creo que lo primero que se tiene que hacer es solucionar el club, solucionarse los problemas que tiene con el club y a partir de ahí, pues bueno, si entra gente nueva y quiere contar con mis servicios, pues el tema de mi contrato se solucionará, pero no es un problema. Sé que no es normal estar entrenando y no tener un contrato, pero bueno, no, yo me siento valorado y me siento querido en el club, independientemente si tengo firmado o no el contrato. Des de la vessant purament esportiva, David Pirri també ha volgut aclarir la baixa federativa de Josep Casasayas, a qui se li buscarà una sessió a un altre equip. No quiero engañar al jugador,
al futbolista. Con Josep es una excelente persona, es un profesional y ahora mismo por las circunstancias en las que está el equipo es muy difícil que yo le pueda dar minutos, que pueda contar con él por cómo tenemos de jugadores y las características de los jugadores de medio campo y hemos pensado y hablamos con él que lo mejor es que se recupere de la lesión, que se recupere bien y en el momento que se recupere pues buscar una cesión en el que tenga minutos, en el que él pueda tener minutos y que juegue. Així doncs, el tècnic del Terrassa compta amb 20 jugadors per preparar el proper partit diumenge al camp del Castelldefels. El tirador del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, Jordi Llibre, no va poder revalidar el títol al Màster d'Esgrima de Catalunya en la modalitat d'espasa. La competició va tenir lloc dissabte a Salt, concretament al centre comercial Espai Gironès, seguint així amb la tradició de la Federació Catalana d'Esgrima d'acollir aquest campionat en espais oberts al públic. Llibre, campió l'any passat, s'havia guanyat una de les 8 places per aquesta prestigiosa prova que reuneix els 8 millors esgrimistes del rànquing català. El terrassenc, però, no va tenir sort en els encreuaments i li va tocar enfrontar-se a Gran Anderton als quarts de final. El tirador de la Sala d'Armes Montjuïc, que es va acabar proclamant campió de la competició, es va imposar per 15 tocats a 10. Fa 100 anys que la pràctica de l'atletisme va començar a la nostra ciutat. Una efemèride que s'ha volgut il·lustrar amb una exposició que s'inaugurarà el proper dissabte. Està coordinada per la Comissió del Centenari d'Atletisme a Terrassa i permet veure un viatge al llarg d'aquests 100 anys. Oficialment fa 100 anys que l'atletisme va arribar a Terrassa. Per commemorar-ho es podrà veure del 8 al 27 de novembre una exposició amb més de 400 fotografies i documents a la Sala d'Exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Ha estat coordinada per la Comissió del Centenari de l'Atletisme a Terrassa. Les dues fites documentades que corroboren l'inici de la pràctica d'aquest esport a la ciutat és la compra d'un disc per part d'uns socis del Terrassa Futbol Club i la disputa de la cursa de Sant Llorenç a finals del 1914. Després, al desembre, s'organitza la cursa de Sant Llorenç. I aquí sí que hi ha una certa participació d'atletes d'aquí de Terrassa, de Sabadell, de tot Catalunya, que van participar també en aquesta edició. Per tant, jo vaig posar 1914 per aquestes dues cites. La cita del disc que van comprar els socis del Terrassa Futbol Club i després la cursa de Sant Llorenç que es va fer el 1914. L'exposició 100 anys d'atletisme a Terrassa permet fer un viatge en el temps i veure com han evolucionat el material esportiu, les instal·lacions i la preparació dels atletes. Destaquen unes botes de salt de perxa dels anys 20 i un vídeo de la tercera edició de la Terrassa a la Mata, una prova internacional i de referència de marxa atlètica que es va disputar fins al 1990. La mostra arriba en un moment de molta popularitat per l'atletisme. A casa nostra, i sortosament, també és un esport que justament ara travessa un moment de màxima popularitat. Cada dia són més les persones que surten als carrers, persones de totes les edats, de tots els barris, de totes les condicions que surten als carrers de la nostra ciutat a córrer. I aquesta per nosaltres doncs, és una imatge que ens agrada, que ens satisfà, perquè és una imatge també que transmet salut, que transmet benestar i que transmet civisme. L'exposició també serveix per homenatjar totes aquelles persones que han impulsat aquest esport a la ciutat, com és el cas de figures de l'atletisme terrassenc com Josep Planes i el marxador Josep Ribas. La selecció mexicana masculina de waterpolo està duent a terme un estatge a Catalunya que inclou la disputa de diferents partits amistosos contra equips catalans. Així, aquest dimecres, al migdia, el combinat centreamericà s'ha enfrontat amb el Club Natació Terrassa, un partit molt favorable per als interessos de l'equip de Dani Nart, que ha mostrat ser molt superior. Arran de la concessió del Mundial de Natació 2017 a la ciutat mexicana de Guadalajara, la seva selecció de waterpolo està realitzant periòdicament concentracions a Europa. L'objectiu és pujar al nivell d'aquest equip, atès que en el Mundial competirà contra les millors seleccions del món en qualitat d'anfitrió. A més del Club Natació Terrassa, Mèxic s'enfrontarà al llarg dels propers dies amb d'altres equips de la Divisió d'Honor i també de Primera, com el Club Natació Sant Andreu, Poblenou, Molins de Rei, Atlètic Barceloneta, Hospitalet i Mediterrani.
L'artista local, Octavi Intente, ha estat el protagonista de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa amb l'exposició titulada Octavi Intente, quilòmetre zero, que s'ha clausurat aquest dimecres. S'ha pogut visitar durant més d'un mes a la sala d'exposicions de l'Escola d'Art i Disseny. Octavi Intente, quilòmetre zero, és la visió de la realització in situ d'una obra pictòrica de gran format d'aquest pintor amb una dilatada trajectòria. Amb imatges de la mostra, tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda. Humor me, just think it through. It's all I ever asked of you.